Al Castelldefels, les havaneres i el rom cremat tanquen la Festa Major 2016. La cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat un any més el punt de trobada de l'espectacle dels focs d'artifici, encarregats en aquesta ocasió a la Pirotècnia Tomàs. Creu Roja i Ajuntament han renovat el conveni anual amb un 18% més de dotació. El consistori aporta 412.000 euros. Són 62.000 més que l'any passat, diners que serviran per finançar diversos programes. Les dues partides més importants van destinades al rebost i al punt de trobada. El conveni suposa una quarta part del pressupost de Creu Roja. El derbi entre Club Egara i Club Deportiu Terrassa serà el plat fort de la primera jornada. La Federació Espanyola ha donat a conèixer els calendaris de la Divisió d'Honor d'Hoquei. L'Atlètic començarà visitant el Júnior. En categoria femenina, els partits són Atlètic Júnior, Terrassa SPB Complutense i Polo Egara. Què tal? Bona tarda. La Festa Major de Terrassa d'enguany ja és història. Després de 6 dies d'activitats per a tots els gustos i per a tots els públics, la Festa Gran de la ciutat s'acomiadava aquest dimecres a la nit amb el tradicional Castelldefels, les havaneres i el rom cremat. Aquest dimecres a la nit, l'espectacle pirotècnic ha servit per posar el comiat de la Festa Major de Terrassa. A partir de 11:15 i durant un quart d'hora, el color i el soroll han protagonitzat el Castelldefels davant una nombrosa presència de ciutadans que no s'han volgut perdre l'esdeveniment. En total s'han llançat poc més de 172 kg de material pirotècnic. La cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat un any més el punt de trobada de l'espectacle dels focs d'artifici, encarregats en aquesta ocasió a la Pirotècnia Tomàs. L'any passat, el Castelldefels de Festa Major es va haver de suspendre davant de l'alt risc d'incendi per les elevades temperatures. L'espectacle es va traslladar al setembre per coincidir amb els actes de traspàs de Ciutat Gegantera. Una vegada acabat el castell, s'ha seguit amb el protocol dels actes finals de la Festa Major, amb la cantada d'havaneres a la plaça Lluís Companys, a càrrec del grup Havaneres Vallparadís. La música i les cançons d'havaneres han servit de fons perquè els membres de la Corporació Municipal hagin servit també el tradicional rom cremat a tots aquells ciutadans que ho han demanat. Al mateix temps, i a la plaça Ricard Camí, es feia una ballada de sardanes amb la Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Tot plegat per acomiadar la Festa Major de Terrassa després de 6 dies carregats d'activitats de tota mena i per a tots els gustos. Doncs abans de posar el punt final a la Festa Major amb els Castelldefels i les havaneres, la plaça Vella acollia aquest dimecres a la tarda el també tradicional acte del treure ball. Desenes de ciutadans de totes les edats, petits i grans, s'hi han apropat per aprendre a ballar danses tradicionals, com el ball de la plaça o l'estapera. També s'han pogut escoltar i ballar valsos, polques, masurques i altres danses d'arreu del món. La música, en aquest cas, ha anat a càrrec del grup Se'n fa una. L'Aula Magna del Centre Cultural ha projectat aquest dimecres a la tarda 5 curtmetratges d'Agustí Fabra corresponents a les festes majors de Terrassa dels anys 1933, 1934 i 1958. L'activitat estava marcada en la Festa Major d'enguany i ha estat organitzada per l'Associació de Col·leccionistes. El cineasta amateur terrassenc Agustí Fabra i Bofill, mort el 1972, ens va deixar un valuós testimoni de la cultura popular del seu temps, com ho demostren aquestes filmacions. La sessió va incloure un primer bloc de 4 films, tots rodats l'any 1933. Són Festa dels Tres Toms, la comparsa d'en Serrallonga, el Ball de Gitanes del Vallès i el Ball de Bastons. Aquests films pertanyen a la sèrie Folklore. Posteriorment es va projectar la processó de les relíquies, rodada el diumenge de Festa Major de l'any 1958 i, a més, en color. El bandoler diu, hola, Serrallonga, i l'altre diu, qui sou vos, que no us conec, i a partir d'aquí ell recita.
La Comissió Informativa de Societats Municipals s'ha reunit aquest mes a Temesa, l'empresa mixta que gestiona la xarxa d'autobusos urbans. El gerent de Temesa, Guillermo Rius, ha acompanyat els regidors per les instal·lacions de Temesa, que està participada per un 80% per Avanza. En el torn de preguntes, Rius ha explicat que l'entrada en servei de les estacions de ferrocarrils ha afectat menys de l'esperat la quantitat de viatgers que van en bus i que a la tardor es podrà avaluar l'impacte que ha tingut en la xarxa. Aquesta xarxa es renovarà properament amb 15 nous autobusos, 6 d'ells híbrids. El límit de presentació d'ofertes per al concurs s'acaba el 19 de juliol. També us expliquem que Creu Roja i Ajuntament han renovat el conveni anual amb un 18% més de dotació econòmica. El consistori aporta 412.000 euros. Són 62.000 més que l'any passat, diners que serviran per finançar diversos programes. Les dues partides més destacades, més importants, van destinades al rebost i al punt de trobada. 412.520 euros és la xifra que el consistori destinarà a Creu Roja i que queda recollida en el conveni que acaben de signar aquest dimecres al migdia les dues parts. Són 62.000 euros més que el 2015, el que significa un 18% més que l'any anterior. Les dues partides més importants que es finançaran amb aquests diners són les que van destinades al rebost, 126.776 euros, més de 30.000 euros més que el 2015, i el punt de trobada, el servei que garanteix l'acompliment del règim de visita dels menors quan no hi ha acord entre les dues parts, que s'endú 109.000 euros, 10.000 més que l'any passat. En general, totes les accions de les àrees de serveis socials, cultura, polítiques de gènere, infància i joventut i altres van destinades a combatre la pobresa i l'exclusió social. La màxima prioritat de l'equip de govern continua sent atendre les persones i atendre les emergències socials. Estem al costat de les famílies que pateixen, estem al costat de les dones, dels joves, dels infants, de la gent gran, de totes les persones que cada dia han de lluitar per tenir un plat a taula, per pagar la llum o l'aigua o perquè no els facin fora de casa seva. En l'àmbit aquest de la lluita contra la pobresa, ocupa aproximadament el 80% de les persones que estem atenent des de Creu Roja. Més de 12.000 usuaris o persones. Gallego ha explicat que la pobresa ha deixat de créixer en els últims mesos, però s'ha estabilitzat i que ara caldrà iniciar noves línies de treball encaminades a buscar sortida laboral i suport emocional a les persones que han patit més directament les conseqüències de la crisi. Creu Roja compta amb 7.500 socis i un miler de voluntaris que atenen més de 15.000 persones. El conveni, que anualment es renova amb l'Ajuntament des del 2005, significa el 25% del pressupost de la delegació terrassenca. Un grup de mig centenar de professors colombians ha visitat l'Institut Torre del Palau. Procedeixen de la província de Medellín. Els professors han pogut conèixer la metodologia de treball del centre amb sessions de robòtica, ensenyament en anglès i un taller de ciències experimentals, física i química. La metodologia d'ensenyament de l'Institut Torre del Palau marca tendència més enllà del nostre continent. Un grup format per 50 directius de centres escolars colombians han visitat aquest dimecres l'Institut de Can Boada del Pi per conèixer de prop l'organització d'un centre públic pioner a Catalunya en l'ús de les noves tecnologies. L'activitat està emmarcada en el programa del Congrés que aquest grup celebra des de dissabte a Barcelona sobre l'estudi de les tendències socials de les TIC en l'educació. Aura Franco, representant de la Unió Sindical de Directivos Docentes d'Antioquia, regió de la qual n'és la capital, la ciutat de Medellín, ha valorat molt positivament l'experiència. Nosotros somos partidarios de que sin educación no hay cultura y no hay progreso. Entonces, con esta venida de nosotros queremos fortalecer nuestros conocimientos para compartirlos en nuestro país, en las diferentes instituciones, tanto oficiales como privadas, para que nuestros estudiantes aprendan lo que deben aprender de acuerdo a sus necesidades, sus intereses y sus expectativas a nivel educativo.
El director de l'Institut Terrassenc, Evaristo García, ha presentat un acte en el que també hi ha intervingut la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i la representant territorial de la Conselleria d'Ensenyament, Carme Vigués. Seguidament, els visitants, distribuïts en tres grups, han pogut conèixer la metodologia de treball del centre amb sessions de robòtica, ensenyament en anglès a través de Moodle i un tercer taller de ciències experimentals, física i química. Durant aquesta setmana, la comitiva de professors colombians tenen previst visitar un centre d'ensenyament privat de Barcelona abans de posar el punt final a un viatge que va començar fa 17 dies. Comença per la informació esportiva. El derbi entre Club Egara i Club Deportiu Terrassa serà el plat fort de la primera jornada. La Federació Espanyola ha donat a conèixer els calendaris de la divisió d'honor d'hoquei. L'Atlètic començarà visitant el júnior. En categoria femenina els partits són Atlètic Júnior, Club Deportiu Terrassa, SPB Complutense i Reial Club Polo Club Egara. La Federació Espanyola d'Hoquei ha donat a conèixer els calendaris de la Divisió d'Honor per la pròxima temporada, tant en la categoria masculina com en la femenina. La Lliga arrencarà el 25 de setembre i finalitzarà el 30 d'abril en un format a doble volta entre els 10 equips participants. El partit més atractiu d'aquesta primera jornada serà el derbi entre el Club Egara i el Club Deportiu Terrassa al Pla del Bonaire, en el retorn del conjunt de les Pedritxes a la màxima categoria. L'Atlètic, per la seva banda, tindrà un desplaçament sempre complicat a Sant Cugat contra el júnior. El primer clàssic entre ratllats i groc i negres arribarà a la sisena jornada a Can Sales. A la darrera de la fase regular, el Club Deportiu Terrassa rebrà a l'SPB Complutense, el Club Egara al Futbol Club Barcelona, mentre que l'Atlètic visitarà el Tennis de Santander. La competició femenina també tindrà tres representants terrassencs després de l'ascens de l'Atlètic. Precisament el conjunt d'Andreu Enric s'estrenarà a casa amb el júnior. El Club Deportiu Terrassa ho farà amb el Complutense, mentre que la Gara debutarà a Barcelona amb el Polo. A l'última jornada, tant groc i negres com vermelles acabaran també a casa davant del Jolaseta i de la Real Societat respectivament, mentre que la Gara ho farà a Madrid amb el Complutense. La Lliga presentarà un petit canvi. Es manté el format de play-off entre els 8 primers i Final Four amb els vencedors dels quarts de final, però hi ha novetats respecte al descens. Només baixarà l'últim classificat, mentre que el penúltim jugarà una promoció amb el segon de la divisió d'honor B. A més, els partits tornaran a durar 70 minuts i no 60 com fins ara, amb 4 quarts de 17 minuts i mig cadascun. Dissabte va tenir lloc la Festa del Bàsquet Català, acte que organitza anualment la Federació Catalana de Bàsquet i on es lliuren les distincions, les medalles i els reconeixements a les entitats i les persones que han fet mèrits durant aquesta passada temporada. L'ala pivot de la JET, Laura Johnson, va ser guardonada com a millor jugadora de la Copa Catalunya Femenina. La nord-americana va ser clau en l'excel·lent temporada de l'equip de Jordi Justribó, tercer a la final a 4. També va rebre un diploma a l'equip femení del Club Natació Terrassa, precisament pel seu ascens a la Copa Catalunya. El Club Bàsquet Matadepera, campió de tercera catalana i amb l'ascens a segona, va rebre també un reconeixement per part de la federació. En l'apartat de directius de clubs, Encarna Montoro, del Club Bàsquet Sant Pere, va ser distingida amb la medalla d'argent. Trofeu a la millor jugadora de la Copa Catalunya, Laura Johnson, del JET. El nedador d'aigües obertes del Club Natació Terrassa, Mario Guillén, va assolir una magnífica segona posició a la Marathon E-Dreams de natació que va celebrar-se dissabte passat a Sant Feliu de Guíxols sobre una longitud de 6 quilòmetres i amb la participació d'uns 800 nedadors. El nedador egarenc va aturar el crono en 1 hora 10 minuts 28 segons en una cursa que va dominar l'argentí Damián Blau, guanyador amb una marca d'1 hora 5 minuts 38 segons. Miquel Sunyer, del Polo, i Eduard Miralpeix, del Club Natació Barcelona, van completar el podi exàcue, atès que en dos van establir un registre d'1 hora 11 minuts 29 segons. La Copa Marathon consta d'una prova més que tindrà lloc a Cadaqués el 17 de setembre. A hores d'ara, Guillén encapçala la general amb un total de 2.733 punts. Doncs molt bé, amb aquestes imatges tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordar-vos que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.